El complex comercial i d'oci Parc Vallès estrena nova imatge arran d'una profunda remodelació del seu espai principal, coincidint amb el 25è aniversari de la seva activitat al polígon Santa Margarida. Amb una inversió de 3 milions d'euros s'ha millorat l'accessibilitat i redissenyat la principal plaça amb jocs infantils i nou arbrat que proporciona ombres i frescor i converteixen tot l'entorn en un espai més confortable per a l'estada familiar. Els treballs també han arribat per a la majoria de la façana del complex i s'ha optimitzat l'aparcament amb 10 punts de recàrrega elèctrica per als vehicles, tot per convertir el fet comercial en una experiència més propera, en un entorn sostenible ple de detalls i atencions al visitant. Una nova imatge que s'ha presentat aquest dijous al matí per continuar sent un pol d'atracció econòmic de tota la comarca. En definitiva, sigui un espai més amable, més confortable, més respectuós amb el medi ambient i que això ajudi a rellançar-lo i a seguir sent un referent empresarial i comercial, no només a la ciutat de Terrassa, sinó a la comarca i arreu del país. És un pol d'atracció turística, comercial, però amb un punt de vista també responsable i sostenible. Aquesta aposta que fan de futur permet millorar i seguir desenvolupant econòmicament el territori, però també comptar amb un referent que està implicat en la ciutat i que ens ajuda a avançar i a generar idees i noves oportunitats. Aquestes obres de remodelació hagin coincidit amb el 25è aniversari, perquè això ens projecta molt més, és a dir, a nivell de comunicació tenim tot un argumentari. Seguir apostando por este centro, por Terrassa, perquè consideramos que es un centro muy potente y que la ciudad merece tener un centro de referencia en Cataluña y en España. La remodelació també arriba a la façana del complex, que es convertirà en una galeria d'art a l'aire lliure amb les primeres obres dels artistes locals Anna Taratí i Elizo Senbandido. El grup immobiliari francès Frey, que promou el comerç sostenible sota el nou concepte Shopping Promenade, és el propietari des del 2018 del complex comercial i d'oci més gran de Terrassa.